novament ADN Canadeu i Casenc. Avui, Casenc 100%. Estem al carrer Lepanto, a la part sud. És una temperatura que més que quinquenal sembla del mes de juliol o l'agost. La veritat és que la gent s'està banyant a la platja i nosaltres, com sempre, objectiu Alcanar TV. Des d'Alcanar, en aquest cas des de les cases per al món, us anem informant de totes aquelles coses que veurem avui en aquestes quinquenals, en aquest sector fantàstic, que avui, lògicament, com estem a les cases, anirà una mica més de mariner. Passejant pel carrer Lepanto Sud, ens trobem ni més ni menys que a Ruth Riuart. Ruth, bon dia. Bon dia. Escolta'm, l'hora fantàstica. Molta calor, molta calor. Per treballar això costa una mica. Explica'm-vos una miqueta què és el que esteu fent en concret en aquest carrer, que em sembla, si no m'equivoco, que és el de ta mare, no? Vens de col·laboracionista, si em permets la paraula. Exacte. Nosaltres baixem aquí a col·laborar perquè és un carrer difícil, perquè la part de davant no viu ningú, i hi ha molt poqueta gent, i molt de restaurant i poca gent per col·laborar. Llavors baixem i ajudem. I hem fet, com sempre, molt mariner. Sempre unes oles, uns peixets, unes meduses. Sí, bueno, i en guany també hi ha algun altre element de la... Uns peixos i unes corals, tot molt... Això que es diu exactament com... Este animalet per atrapar-lo, no? Este estri per atrapar-lo, molt bé. Ho farem servir pel cranc blau. Després pel cranc blau, o sigui que damunt no el reciclarem. Sí, el reciclarem. Ruth, parlem de la construcció, estem veient els peixets, la sal, la mar, els elements naturals. Però què representen per a tu les quinquenals? Home, són unes dates molt emotives, molt sentimentals, que et recorden anys passats i ho agafes amb molta il·lusió perquè esperen que el que vingui també sigui, com a mínim, que es quedi igual. Si pot ser millor, no? Exacte. Escolta, i una última pregunta. Quina és la sensació quan passa la Mare de Déu del Remei per davant de casa teva o per davant de casa de ta mare i l'estàs veient en aquell moment? Home, t'emociones, te fa una coseta a la panxa, no?, de dir, oi, no sé, és molt emocionant. Trobo que ho tens que viure per saber-ho. Quan passa és una cosa que... és com un sospiro així molt emotiu. Esteban, bon dia i bones quinquenals. Com ho portem això? Bé, bé, ara ja millor, ja no tan nerviós. Ja, com aquell que diu, ja han fet una part de lo que és los quinquenals aquí a les cases, que és anar a buscar a la Mare de Déu i baixar-la, i ara falta la segona part, però bueno, un 50% ja està fet i els nervis ja són menys. Ja van de baixar, si em permets, no? Ja van de baixar els nervis, sí, i la responsabilitat. Sí, sí. Esteban, des de fa molts anys ets la persona, si em permets, responsable de que els marinos puguin a recollir la verge, de marcar el pas i també de coordinar-los, no? Perquè hem vist que assageu també uns quants dies, lògicament. Enguany ha participat molt, pot ser molt més marinos que altres anys, que altres quinquenals? Sí. Això, gràcies a Déu, va de pujada. L'any passat ne vam ser 82, aquest any ja n'hem sigut 98. Quasi 100, això. Quasi 100. El que passa és que los grans aún mos mantenim, anem, la il·lusió és la mateixa del primer dia, i la joventut veu allò i s'incorpora, no? I abans, o sea, és algo que crec que està ja molt arrelat entre la gent d'aquí de les cases. I no només pel que fa als marinos, sinó també la gent que acompanya vestits de les dones, per dir-ho d'una forma, dels marinos, no? Dels mariners, en aquest cas, també pot ser que aquest any era l'any que n'hi havia més. Sí, també, o sigui, és algo que s'implica, s'està implicant tot el poble. O sigui, tot el poble s'està implicant, tot és una sensació, és que no te ho sabria explicar, d'orgull de poble, per dir-ho d'alguna forma, no? O sigui, tots volem que quede bé, tots volem que surti el millor. Hi ha alguna cosa molt curiós, ara, aquests dies, bé, per almenys els quinquenals passats i aquests també, quan la cosa surt bé, la gent diu, mos ha sortit bé. No diu, ho han fet bé, sinó ho han fet bé, tots. Ho sentim partícip, no? Sí, tots. Esteban, una qüestió important. Hi ha una diferència que jo sí que voldria remarcar. Al Canà Poble, d'alguna forma, cada veí sí que hi ha una sèrie de persones que van col·laborant, però cada veí porta, per dir-ho d'alguna forma, la Verge del Remei quan passa per davant de casa seva. Aquí és una qüestió de que els diferents mariners més grans, no?, aneu alternant-vos, no?, per dir-ho d'alguna forma. Bueno, això és una tradició des del primer any, des de l'any 44 que es va fer la primera provessó, o sigui, aquí sempre s'ha portat los marinos. Qui ve de marino, qui vulgui. Qui vulgui és allò que no té que tindre, ni té que ser nascut a les cases, ni té que ser de les cases, o sigui, té que ser algú que estima les cases, que òbviament tingui una relació en les cases
d'amistat, de veïnatge o algo, i ja està. Llavors sí, és algo que sempre, qui vulgui portar la marea aquí a les cases, se té que vestir marina. Òbviament, aquí s'han donat casos de gent que està dolenta, gent que ha fet promeses, mos han trobat alguna vegada algú que ha vingut de fora expressament este dia per portar-la, òbviament, doncs aquesta persona l'agarra i cap problema, no és allò que siguéssim tancats, però normalment aquí la tradició és lo porten los marinos. Este any, per primera vegada, hi ha hagut una dona vestit de marino que ha portat la marea de Déu, perquè normalment van diguéssim, van acompanyant, van marcant, i este any hi ha hagut una xica que diu, jo la vull portar, cap problema, vull dir que cap problema. Esteban, molta feina, estem ja avui a migdia del dia aquí davant de l'agrobotiga, sembla que el Lepanto nord i sud ja sembla que està bastant controlat, diferents carrers també, i ara queda la part important, perquè déu-n'hi-do, en el creixement que han tingut les cases aquests últims anys, com se fa de llarg també aquest sector estaní, no? Se fa bastant llarg, però bueno, és diguéssim, al ser gent se va bastant ràpid. I realment el que et cansa no és ja el gran que pugui ser, sinó el ritme que portes, perquè és un ritme lent i tal, i això realment és el que et cansa més d'esta professó, perquè al ser gent i tal, doncs, bueno, els turnos se van revelant bastant ràpids. Però bueno, és el que hi ha. Esteban, ja per acabar, hi ha moments importants, no? A vegades ho preguntem a la gent, el moment que sentes, el moment que passa per davant de la teva casa. En aquest cas, te podem preguntar-ho des d'un altre punt de vista, perquè tu estàs sempre controlant al llarg de tot el recorregut, tant a la baixada, a la pujada, com mentre està aquí la Mare de Déu. Mentre estan els marines de la Mare de Déu, tu estàs controlant el que passa. Però hi ha un moment en el que passa per davant de casa teva, no? Sí. Quina sensació tens en aquell moment? És una sensació diferent? Sí. Sí, perquè te'n recordes dels que no estan i t'agarra. T'agarra un moment emotiu. Sí, sí, sí. Els que no estan i potser també en els joves que van pujar, no? No tant, més en els que no estan. I sabies que estaven i col·laboraven i els agradava i tu... En fi, toca. Doncs Esteban, moltíssimes gràcies per atendre-nos. Nosaltres intentem sempre informar totes les coses i també volem arribar a saber el que penseu i el que sentiu també la gent, sobretot gent com tu, tan posats en la faena i que sense, tu diguis abans, tot funciona, però sempre hi ha algú que dirigeix. Esteban, en nom propi, en nom de tota la gent, gràcies i seguis fent aquesta feina tan esplèndida que fas, perquè potser no seria igual si tu no estiguessis al capdavant. Bueno, jo estic al capdavant, però també tinc que dir una cosa. A veure, jo sóc el que mano per dir alguna cosa, però els altres també volen creure. O sigui, hi ha una predisposició a fer les coses i quan hi ha predisposició per part de tots, o sigui, és molt fàcil dir, farem això, sí, fem això, sí. O sigui, jo tinc el mèrit de dir... De coordinar, no? Coordinar, però el mèrit és de tots, perquè si ells no ho volguessin fer, no es faria. Si no hi hagués gent que digués anem a fer-ho, no es faria, per moltes ganes que tu tingués i tal. O sigui, el mèrit és aquí és compartit de tots, del primer fins a l'últim, perquè també si estés a tot sol no sortiria. O sigui, aquí és un mèrit de tots, de tot el poble de les cases. Bé, ens trobem al carrer Callao, a les cases, en concret justament al costat de l'església, i ens trobem al costat de Mireia Polls. Mireia, què tal? Com va, si estàs quinquinals? Molt bé, molt bon dia, molt bon temps, fantàstic. Dia de platja, eh? Sembla més el juliol que l'octubre. Ara després anirem. Sí, quan acabem la feina anirem a la platja. Anem per feina. Explica'm-nos de què va el carrer Callao aquest any. Aquest any el carrer Callao va de la primavera. Flors, papallones i espantaocells. El que fa, o sigui, que de molt l'han encertat, eh? Sí, sí, sí. Ha sigut molt, molt laboriosa o s'ha pogut preparar antes i portar-ho el dia aquí, no? Aquí han treballat els que estan tot l'any aquí, els que venim de fora amb obeït ordres avui per a muntar, però la feinada se l'han emportat els que són d'aquí, nosaltres hem fet poqueta cosa. A nosaltres toca més el dia d'avui, no? Exacte, el dia d'avui ajudant el que mos diguen. Parlem una mica de quinquenal així en general, però... Què representen els quinquenals per a tu? Una canareva de pura cepa, però que per motius professionals, de vida, etc., no està vivint contínuament aquí, tot i que hi vens molt, molt sovint. Les quinquenals per a mi és un retrobament entre la gent del poble, gent que potser no et veus mai, tornes a tindre un tipus de relació, se tornen a fer llaços que potser s'havien trencat, i després el fet de que baixi la Mare de Déu al poble, doncs per a mi també és molt emotiu. I una última pregunta. En aquell moment en què la Mare de Déu... El remei passa per davant de la teva casa, hi ha un moment màgic.
Quines sensacions són les que tens tu d'altres quinquenals, lògicament, i que esperes aquesta nit? Pues és l'emoció de veure la generació que puja, que torna a participar de la festa i es fan presents totes les generacions passades.